Aquí no hay palomas, miren. Eso está muy bien. Muy bien.
parque es con que al cable que conecta la orella a la barba está bien. Cordial salutació de la nostra presidenta, senyora Francina Alsina, que malgrat el seu desig d'estar impossible acompanyar-nos en aquest acte. I us ho dic de tot cor, que me va trucar una altra vegada dient sobretot, digue'ls que li dolia molt. O sigui que de part d'ell un petó molt fort a mi a tots. Després, tal com aquest dematí us han dit, la Federació Catalana del Voluntariat Social també fem 25 anys. En primer, volem agrair a l'Ajuntament de Tarragona i a la DAM per fer possible aquest 25è edició de la Festa per Tothom i per deixar-nos participar amb tots vosaltres. Felicitar a les persones organitzadores de la Festa per Tothom, per la feina que heu fet aquest any. Fer visible la discapacitat com a dimensió normal i també humana. Acompanyar-los en gaudir els actes de Santa Tecla. És admirable l'esperit que es respira de companyerisme, us ho dic de tot cor. El bon voluntari, que aquí en sou molts, és anònim i silenciós. Fa el treball amb humilitat i això es respira avui aquí. L'amor i l'acompanyament en què esteu fent. Les vostres accions voluntàries per ajudar a tots que participin de les festes de Santa Tecla és admirable.
us animem a continuar molt més amb la vostra tasca i els nostres enfocaments de continuar sensibilitzant la població. En formació, que tots la necessitem per anys que a vegades portem 100 voluntaris, i assumir aquestes i altres causes socials de Tarragona. Crec que els voluntaris són una clau molt important. Evidentment que sense l'Ajuntament i sense una persona com l'empresa Arau, els voluntaris que potser farien poca cosa. Mira, ens trobaríem uns banquets de la Rambla, no? I aquí estem millor, jo crec que ha sigut molt bonica. Però els voluntaris, aquesta persona que treballa silenciosa, és molt, molt important. Acabo agraint també la feina de totes les entitats de Tarragona, del seu voluntari i de les persones que voluntàriament es sumen a una transformació social. Aquesta transformació sabeu tots que costa molt, però com he dit, la nostra feina és tranquil·la, és anar fent, anem de córrer i a poc a poc el nostre voluntari obre els ulls, perquè les persones també tenen el seu cor. I només ja em resta dir que tinguem tots unes bones festes de Sant Mateu. Un petó! Bueno, abans de començar la festa, perquè ara hem de festa, tots vosaltres sabeu al 100% qui és el que ens guia des del primer moment i qui ha tingut una mica l'esperit i la força i la motivació de que tots estiguem aquí. Som molts els que hem col·laborat, però el que porta l'essència, el que ens porta la motivació, el que ens porta per on ell vol i per un bon camí, és l'amic Romà. Y la compañía y la manera de andar.
taller, però a mi un taller que han fet aquestes samarretes de la primera que van fer el 95, que és, i l'última la feta que és l'amic el Ramon Charles. No está aquí porque ahí no es mi chile, pero bueno. Y no, ya me voy a ir contigo, ¿no? Vale. Gracias, Román, como siempre, un placer. Bé, jo, si no m'agradaria abans que comencem amb la Xirinola, jo, com sempre, no sóc sol, ni sóc ningú. Jo voldria que fes un aplaudiment. On està la Meri, el Dani i la Tamara, sisplau, que vingueu aquí. Meri, Dani, Tamara, on són? Tamara, vine. Tamara està passant un any amb nosaltres, ha fet molt bona feina. La Meri, que sabeu com és una persona molt eficient, però sempre deu estar en el segon. Estava allà. On està? Meri! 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 Està que un nen de pocs mesos i així ens el presentarà, va. Meri! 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 No sé, a mi em queda ja per tancar que vingui l'Anna Santos, que és la nova responsable política d'aquest departament, perquè ens digui, abans que comencem la festa, què t'ha semblat això, Anna? Com ho has vist? Jo sé que fa molts anys que ens segueixes i que ho vius, i us puc prometre, i us asseguro que en el poc temps que hem treballat conjuntament és una joia treballar, receptiva i perfecta. Però que ens digui com ho veus, no sé, segur que tinc alguna cosa que dir, és per millorar. Bé, jo el que tinc que dir és que jo pensava que això és una festa, Pitu, i això és una penya festiva i fiestera. I jo crec que aquí el que la gent ja vol, començant per la Susi, que li agrada molt ballar, és que comenci la marxa. I hem dinat, hem sentit parlaments allà, hem sentit parlaments aquí, i jo crec que ja és el moment. Spa de la Pineda. Dos entrades lliures per tots els serveis a l'Arco de la Pineda. El número és el... 58! Us ho dic, mira, acaba amb 9. I abans del 9 només hi ha una xifra, que és el 8-9. 8-9, 8-9 a la 1, 8-9 a la 2, 15, 9-9. Quina sort, l'altre i la primera. Segon premi. Segon premi és dos entrades lliures
full equip per un altre spa. Gran Pales, la Pineda. Gran Pales, la Pineda. Tot tu, Lucha. Abrem. Abrem el número de casa amb... Ui. El número de casa amb 1. I de l'1... Ui. Després de l'1 és el 5. I després del 1 i del 5 davant hi va 1... Un 2. Un 2. 2, 5, 1. Qui té el 2, 5, 1? Qui té el 2, 5, 1? No és la que nacia, molt bé. Un pack totalment gratuït per l'espart de la Pineda. Si no surt a la de 1, a la de 2 i a la de 3, s'arreglarà desert. Per tant, traurem un altre número. Dos entrades pel Gran Pares de la vida, el mig de fria, el mig de la vida. Bueno, som-hi. L'últim número és el 5. I el 5. I el 5. I davant del 5 hi ha un... Un 7. 7, 5. Mira, molt bé. Aquest és l'Apcom. Apcom és per tu, que és el primer. Segon és Pales. Molt bé. Ara l'ajudem. Ara tenim un pack de coses de merchandising de la Dau. Que per ser vosaltres teniu de tot. Paraigües, camisetes, motxilles, ja no sé, però és diferent. Vinga, som-hi. Un pack de merchandising de la Dau. I el número acaba amb número 9. I davant del 9, sabeu quin número hi ha? Un altre 9. I davant del 9 i el 9, sabeu quin número hi ha? El número 1. 9, un aplaudiment. Un pack de merchandising de la Dau. Seguim, un altre pack de merchandising de la Dau, que en tenim 4, com per allà, següent número, va, som-hi, acaba amb 2, davant del 2 hi ha un 5, i davant del 5 hi ha un 2, 2, 5, 2, qui té? Un aplaudiment. Vinga!
5 i l'últim, penúltim, només n'hi ha un que és 5-5, qui té el 5-5? 5-5, 5-5, oh, l'aplaudiment, 5-5. I per acabar, que em truquen, que diuen que hi ha un altre part per anar a l'hotel. El Gran Palace. Gran Palace col·lectiu, aquest és important, eh? Totalment adaptat. Som-hi, acaba el número 3. I del 3, i davant del 3 només hi ha una xifra, que és el 2. 2, 3, i del 2, 3. I del 2, 3, és a dir... No del 2, 3, ningú? Ningú del 2, 3, a la 1, a les 2, doncs tenim un altre, però va, hem de ballar. Rubén, tu vols un? Vinga, ara acaba, dos, tres, dos, tres. Qui té dos, tres? Sí? Tens el dos, tres? No, el bingo no és correcte. Vale, pues ara sí que va de bo, eh? Acaba amb un 0, després hi ha un Atila, rei de los unos, un 1, i després del 0 de 1 hi ha una altra xifra que és el 1-100-10. No em digueu que tot el que ho marxa la música! I'm gonna go get some more.
sea.